Hola, Castosillo de Mega Zero. Jo avui us explicaré la llegenda de l'Alícia al País de les Escombres. Hi havia una vegada una nena que es deia Alícia i tenia 7 anys i va decidir anar-se'n de viatge amb un vaixell. I el vaixell amb una tempesta gegant es va enfonsar i l'Alícia va caure a l'aigua. I es va despertar. Què és aquest soroll? Hola. Sí, això és el País de les Escombres? Ah, sí, la mosca m'ha explicat que aquí les bruixes que ja no volen la seva escombra perquè l'han jubilat o alguna cosa, la deixen aquí. Adéu, gràcies, mosca. Quina escombra! Hola, escombra, com et dius? Hola, em dic Mariona. I quants anys tens? 7. Jo també en tinc 7, quina casualitat. I tu? Què hi fas aquí? Doncs mira, la bruixa, que era la meva propietària, es va jubilar perquè era molt gran i em va portar en aquest país, tot i que jo volo més amunt i amb més potència que cap altra escombra de l'illa. I encara voles? Oh, i tant, i m'encanta volar. Ah, que bé, em podries portar a Solsona, és on vic jo. A Solsona? Apa, quina casualitat! Jo hi tinc una amiga a Solsona que es diu Mega Zero. No pot ser, jo també la tinc, és una màquina del temps que vam construir amb els castors i llúdrigues. M'hi podràs portar amb la Mega Zero? Doncs som-hi totes dues i que no voli més el temps. Anem. Conte contat, ja s'ha acabat.